Per mi, la Festa Major de Terrassa és esforç, és dedicació. És el millor moment de l'any. És mesclat d'alegria, felicitat. Seria la cultura agarenca en estat pur. És un moment super emocionant. La Festa Major de Terrassa és el lloc de trobada. Festa i alegria. I és una de les festes més grans. Però principalment és diversió i per fer ciutat. Què sents quan veus un castell dels Minyons? Sempre és un gaudi de plasticitat, de bellesa. Que els castells són casa. És com allò que és tan bonic, però a més veus que té tant esforç. Ens recorda qui som, no? El significat que té d'aixecar un castell és molt profund i això segurament és el que emociona més. Sento admiració perquè és una cosa molt difícil. I quan veus com s'enlairen, com pugen... I et sents emocionat i sents aquest orgull com a propi. L'admiració de que es pugui arribar a construir una estructura com aquesta amb tanta perfecció. I arribar ben amunt, doncs, és emoció a flor de pell. I jo com a terrassenca em sento molt orgullosa. Si encara no ho heu tastat, s'ha de provar. Animeu-vos, perquè per aixecar el castell tots fem falta. A fer pinya. Sortiu tots al carrer i a fer pinya amb els Minyons. Vine a gaudir de la Festa Major. Vine a fer pinya amb els Minyons. Us convidem a tots a venir a la Festa Major. Per poder fer grans castells. Els castells s'han de viure a la plaça. Simplement aneu i no us ho perdeu. I que us uniu a fer pinya perquè els Minyons segueixin fent història. Vosaltres que esteu al costat, aneu, home, aneu a fer pinya, que aquest any la farem grossa. Doncs anem, fem pinya, que segur que serà brutal.